Chao. ¡Uy, la pancha! ¡No, la pancha! Venga, puja, puja una mica més. A tocar-te la punta dels peus. Ensenya la pancha. Hola, pa. No, a ver, en contra de Paula. Paula, vigila que vas a sabates, Mira aquí, fort! Mira aquí, mira aquí. Vinga, fort, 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 fort. Ensenya el rang, que no és quan. Va, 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 vas aquí, vinga. Mil, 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 mil.